Sabeu que ahir es va conèixer una sentència per un fet molt greu que ha generat molta alarma social i, de fet, la ciutat de Barcelona va respondre immediatament i milers de dones i d'homes van omplir els carrers. Davant d'aquesta alarma social ens ha semblat important a tots els grups municipals doncs, posar-nos d'acord per portar una declaració institucional avui en el plenari, que és la que passaré a llegir tot seguit. Posicionament davant la sentència judicial de l'Audiència Provincial de Navarra en l'anomenat cas de la Manada. Davant la publicació de la sentència dictada per l'Audiència Provincial de Navarra, els 5 membres acusats en l'anomenat cas de la Manada, en la que se'ls condemna penes de 9 anys de presó per abús sexual continuat en prevalença i a 5 de llibertat vigilada després del compliment de la pena, obviant que es produís cap tipus d'intimidació i violència. Davant el fet de que els 5 han estat condemnats per delictes continuats d'abús sexual en prevalença, però no per violació, ja que incomprensiblement el tribunal no ha considerat el delicte d'agressió sexual que implica violència i intimidació. Davant el vot particular que inclou la sentència en el que es demana l'absolució de tots els acusats a excepció del delicte lleu de furt. Davant una sentència que, com han valorat nombroses expertes i experts jurídics, entitats feministes i de dones, ONU Dones o el Govern de Navarra, entre d'altres, manifestem el següent. Que aquesta sentència minimitza els fets al no considerar-los agressió sexual, al no considerar l'agreujant de realitzar-se en grup. Situa la càrrega de la prova en la víctima, al posar el focus de la sentència en el seu comportament i no en el comportament dels agressors. Afavoreix la impunitat de les agressions masclistes i envia un missatge de descrèdit de la vivència de les dones que pateixen aquestes agressions i les revictimitza. Posa de manifest la incoherència d'entendre que l'abús sexual perpetrat en les condicions que es va produir i que queda recollit en el relat dels fets pot produir-se sense violència i o intimidació. Per tot això, l'Ajuntament acorda instar el Congrés dels Diputats i el Senat a la modificació del Codi Penal per revisar el supòsit d'abús sexual, així com la consideració jurídica de la violència en casos d'agressió sexual i violació. Donar suport incondicional a les víctimes, moltes vegades invisibles, de les agressions sexuals. Donar suport a totes les mobilitzacions socials en contra d'aquesta sentència judicial. Fer arribar aquesta declaració a l'Audiència Provincial de Navarra, al Ministeri de Justícia i al Consell General del Poder Judicial.